necessitat d'un replanteig. La distinció entre dretes i esquerres, amb uns noms o altres, comença a fer-se confusa quan la classe obrera entra en escena. La influència anarquista en els medis laborals del camp i de la ciutat, i particularment en els nuclis industrials, havia esvaït el malentès de l'aliança vuitcentista de poble i burgesia. La primera víctima de la revolta d'Alcoi en 1873 fou un vell militant del Partit Republicà, l'alcalde Albors. L'apoliticisme de la Primera Internacional, de més a més, eliminava del joc electoral la part de massa obrera que queia dins la seva òrbita. Blasco Ibáñez va posar en pràctica totes les seues manyes de demagog per a arrabassar els obrers valencians a la suggestió llibertària i unir-los al moviment republicà. L'anarquisme recobrà l'ascendent sobre els obrers i els camperols quan Blasco desaparegué del mapa polític, i més encara quan el republicanisme valencià accentuà la seva proclivitat burgesa. El blasquisme, al segle XX, seguí una evolució semblant a la del lerrouxisme espanyol, fins al punt d'integrar-se amb aquest. Fou ben pintoresc que en 1933 la dreta excarlina i el blasquisme, irreconciliables a casa seva, vull dir al País Valencià, votaven plegats al Parlament de Madrid i s'unien en el govern cedista radical. Era la solidaritat de classes que ho imposava. Era també una conseqüència del sucursalisme polític valencià. Tot i llur robusta base local, inconfusible, moviments tan autòctons com la dreta regional valenciana i el republicanisme prescindiren de l'única orientació que podia haver-los dotat d'un cert sentit, la nacional. I van establir-se com a sucursals d'altres partits. Això els empenyia a contradiccions hilarants. Els condemnava igualment a perdre el temps. Era el perill que a llur torn corrien les organitzacions proletàries. El sucursalisme, després ho veurem, és un trist defecte de la vida valenciana en totes les seues facetes. En qualsevol esquema viable, en el supòsit d'una normalitat civil, totes les discrepàncies dreta-esquerra que venim rastrejant en aquestes observacions hauran d'ésser relegades a un lloc secundari. Caldrà una doble revisió, des de l'angle classista i des de l'angle nacional. Obrers i burgesos, bracers i terratinents ho han de reconsiderar, oblidant les dolces mitologies vuitcentistes.